Hola, sóc la Irene Roé i el meu nom, el personatge que faig a la sèrie de Punt de Trobada és Rita Balcells. Jo em dic Sònia Soler i el meu personatge és la Berta. Un personatge una mica fosc, amb un passat molt incert i amb un present molt dolent. Llavors veurem com va evolucionant. Doncs jo vaig arribar a la sèrie, ella quan es va reincorporar va comentar que anava a la sèrie de nou i que s'hi volia provar. Llavors em va donar el contacte del senyor director, el Víctor, i em vaig posar en contacte amb ell i em va dir aviam si que ho provéssim, si jo li agradava i si a ell m'agradava, i sí, va anar superbé i aquí estem. La Berta és una noia que es va trobar una vida una mica així deixar. Va conèixer el seu marit quan eren molt joves i han passat moltes coses junts i clar, s'estimen molt. La Berta és una dona molt sumissa i sempre està aguantant les coses que li fa en Max, però sempre té l'esperança d'anar millorant. La vida ha sigut una mica feota. Si tots tenim vides una mica feotes en aquesta sèrie, sí, cal seguir-la. Aquesta sèrie ens dona sorpreses. Que és Punt de Trobada a Santa Pàula, que és un poble fictici, que no se sap ben bé on està, que té mar i té muntanya, que té de tot. I bé, molt contents d'estar, ens ho passem molt bé, és un repte cada setmana. És molt addictiu. Quan no tens escena com que et falta, ja l'estàs esperant, no? És com allò que vingui el guió del director i posar-te a estudiar. I hi ha molt bon rotllo entre els companys i ens ho passem molt bé, que crec que és la base de tot, perquè no deixa de ser una sèrie amateur i clar, aquí no hi ha un benefici econòmic, sobretot vas a disfrutar. Exacte, és el goig de disfrutar. En Víctor, sobretot reconèixer-li l'esforç que fa cada setmana per treure això endavant, perquè és tot, és director, guionista, editor, tot ho fa. I nosaltres simplement anem allà amb tota la tranquil·litat i actuem. Això, la veritat, és per agrair-li, perquè nosaltres ho disfrutem. Doncs fins aquí, seguiu Santa Paula, Punt de Trobada. I ens trobem allà. Això mateix.